La regidoria de Polítiques Socials, Habitatge Social i Salut de l'Ajuntament valliranenc ha rebut una subvenció de la Fundació ADECO i de l'empresa Azconovel pel preu total d'aquest cotxe. Un vehicle que estarà destinat al servei d'atenció domiciliària municipal gràcies a la realització d'un projecte. Bé, des de Serveis Socials es van presentar diferents projectes a la Fundació ADECO en diferents temes relacionats sobretot amb les persones amb discapacitat, les persones dependents i la gent gran. Nosaltres hem presentat un projecte que era per facilitar l'accés de les persones grans i amb discapacitats que viuen en les nostres urbanitzacions i també en el municipi, per tal de ser acompanyats al metge, a fer la compra, han necessitat una gestió al banc, i totes aquestes persones grans que amb pocs recursos econòmics o persones que estan soles, que no tenen famílies, nosaltres estàvem fent aquest servei a través de la treballadora familiar i l'auxiliar de la llar en els nostres cotxes. Bé, doncs amb aquest projecte el que hem aconseguit és que la Fundació ADECO, a través de l'empresa Azconovel, hagin subvencionat amb la seva col·laboració amb el preu de l'import total d'aquest cotxe. Per això el cotxe que avui d'alguna manera inaugurem porta les icones de les dues, de l'empresa i de la Fundació. Per tant, això facilitarà l'accés, agilitzarà molt més els tràmits i crec que és una qualitat afegida al servei d'atenció domiciliària que podrem oferir a totes les persones del municipi de Vallirana i estem molt contents. L'acte simbòlic d'entrega de claus per part dels subvencionadors i de l'Ajuntament es va celebrar dimarts 8 de juny al Parc Central, on les treballadores socials van poder provar el cotxe i veure les possibilitats que oferia per al servei. La celebració va iniciar-se amb una visita a la Casa de la Vila, on l'alcalde de Vallirana, Josep Alemany, va explicar als subvencionadors les principals característiques del municipi. De la idiosincrasia local. O sea, está hecho en el periodo de la Guerra Civil, pero escrito desde Enric Sidisi, que es este señor, escritor de Barcelona, que pasó en Vallirana de los 4 a los 9 años. A la reunió van acudir l'alcalde de Vallirana, Josep Alemany, la regidora de Polítiques Socials, Habitatge Social i Salut, Gisela Riveras, i representants de la Fundació ADECO i de l'empresa Azconovel, que es van mostrar molt satisfets per la subvenció atorgada al municipi i la importància del servei que es realitzarà vers els ciutadans de Vallirana. Todos estamos un poco inmersos en proyectos de superar esta crisis. Consideramos de que es una satisfacción el poder ayudar y colaborar, sobre todo en la comunidad que estamos operando. Pues para nosotros era muy importante encontrar un proyecto que encajara con la estrategia de Azconovel y con las necesidades de la sociedad. La Fundación ADECO desde hace mucho tiempo trabaja porque todo el mundo tenga las mismas oportunidades y este proyecto encaja perfectamente, ¿no? El poder ayudar a que las personas que más lo necesitan se puedan desplazar és un privilegi i un honor per a nosaltres. L'acte va acabar amb un pica-pica a les dependències de serveis socials. Del grup de dones, és la que van fer...